A Banyoles s'hi viurà un cap de setmana estrany. Des d'aquest dijous i fins dilluns s'hi havia de celebrar la Festa Major de Sant Martirià, sens dubte una de les dates més importants i especials a la capital del Pla de l'Estany. La situació actual amb una segona onada de Covid-19 ben viva i les mesures de seguretat que hi ha en vigor per contenir-la han obligat a prendre la dura decisió d'anul·lar-la. Tocarà, doncs, celebrar i viure la Festa Major, cadascú a la seva manera i des de casa, ja sigui de manera individual o en grups de convivència reduïts. Per això, des de l'àrea de festes de l'Ajuntament de Banyoles han posat en marxa una proposta alternativa que permeti mantenir el caliu d'aquests dies i homenatjar igualment el patró de la ciutat. Es tracta d'un concurs de fotografia Instagram en el que s'escollirà la millor imatge del Sant Martirià des de casa dels banyolins i banyolines. Obert a tothom, qui vulgui participar ho podrà fer explicant com ho ha celebrat, compartint les seves fotos familiars de Festa Major, els capgrossos fets a mà o com ballen sardanes al menjador. Qualsevol idea o activitat relacionada amb la festa de Sant Martirià pot ser objecte de la fotografia. També es pot optar per compartir fotografies d'ambient de Festa Major dels darrers anys. L'objectiu és omplir la xarxa d'imatges de la festa de Sant Martirià. Per participar, els requisits són seguir el perfil de Festes Banyoles a Instagram i compartir les fotos amb l'etiqueta No Festa Major Banyoles. La data límit és el dilluns 26 d'octubre i la millor fotografia tindrà premi.